Aquest és el moment en què els alcaldes de Sant Salvador de Guardiola i Sant Joan de Vilatorrada han signat el conveni per intentar millorar la inserció laboral dels seus veïns i veïnes. Entre altres accions, contempla l'encreuament de les borses de treball i la presència d'una tècnica de Sant Joan de Vilatorrada a Sant Salvador que ajudi a trobar feina. Una tècnica 5 hores setmanals que treballarà en temes d'inserció laboral amb els aturats del municipi que vulguin tenir accés al Club de la Feina i també tenir accés a les instal·lacions d'aquí a Sant Joan per poder tenir entrevistes ocupacionals, per poder presentar el seu currículum, per poder-los adreçar a les empreses amb demandes de feina, que en aquest moment som conscients que són poques, però sempre n'hi ha, no? Sant Salvador de Guardiola va trobar a Sant Joan de Vilatorrada l'estructura i l'experiència pel que fa a inserció laboral, i per Sant Joan significa el reforç d'una xarxa cada cop més sòlida. Doncs anem fent l'engranatge cada vegada més ferm i més potent per tal d'ajudar les persones en la recerca de feina, en temes d'autoocupació, en temes d'assessorament davant de problemes i en temes de viabilitat econòmica de les seves idees. La construcció de l'eix diagonal ha permès aproximar físicament els dos municipis i després de la signatura d'aquest conveni també s'han aprovat pel que fa a l'intercanvi de serveis. Sant Joan pot oferir els seus serveis, la seva experiència, però també nosaltres, evidentment, a Sant Salvador també hi podem anar a obtenir alguna cosa que és el coneixement de la seva zona, el descobrir nous mercats, noves empreses també per tota la gent que està a la recerca d'un lloc de treball. El fet de mancomunar amb un altre ajuntament, tal com deia l'alcalde de Sant Joan, busca aquesta finalitat, no? Que és compartir costos, compartir experiències, compartir finalitats. Un dels objectius de Sant Salvador de Guardiola és obrir els propers mesos un viver d'empreses a l'antic edifici de l'Ajuntament per oferir assessorament als emprenedors.